Arriba l'hora del Club Agar Europa. Els ratllats afronten la primera ronda de l'Eurohockey League que arrenca aquest divendres al Pau Negre de Barcelona. 12 equips busquen les 4 places que hi ha en joc per accedir al Cau 16. Els de 6 o 21 enquadrats al grup D tenen com a rivals el Broma Kelburn i el Saint Germain. El debut serà divendres contra els escocesos, a 6:45 de la tarda, en el darrer partit de la primera jornada. Dissabte veuran en acció els representants escocès i francès, mentre que diumenge s'enfrontaran al Saint Germain a 5:15 de la tarda. Només el primer passa a la següent ronda. Sí, està clar, quan comences una competició, el primer partit és important. En una competició no pots fallar en cap moment. Hem de guanyar el primer partit i després ja veurem. Serà complicat, que el Burn és equip britànic, no conec exactament quins jugadors té, quin no té, però segur que serà duríssim, segur que serà molt fort. Qualsevol cop d'estí, qualsevol defensa amb cos, Europa es deixa jugar molt bé, la qual cosa no em sembla malament, i aquí ells poden tenir el seu punt fort. I el Saint Germain sí, que és un equip que conec més, sempre ens ha donat feina a Kela, sempre hem acabat guanyant, però ha costat, i a més aquest any recuperen jugadors que tenien del selecció francesa i que tenien jugant a Bèlgica, que per tant ja no només serà un equip dur, sinó que també serà un equip que sabrà jugar, sabrà moure la bola, per tant penso que no hi ha favorit. En aquesta primera ronda ja s'introdueixen els nous canvis a l'EA Kela pel que fa al valor dels gols. Si es marca de jugada o de stroke, com a conseqüència d'una jugada en valdrà 2, mentre que si s'aconsegueix de penal córner només comptarà com a 1. La Gara és conscient que aquest nou sistema no el beneficia. Evidentment que un dels nostres punts forts és el penal, ho sabem nosaltres, ho sap tothom. I clar, aquesta nova norma doncs, bueno, no és que ens afavoreixi molt. No? Jo també aquí diria que s'ha d'estar preparat, o els equips han d'estar preparats perquè estiguis guanyant el partit i a l'últim segon el puguis perdre, no empatar sinó perdre. I això en hockey no s'havia donat mai i és una situació que serà complicada, no? de que algun equip es pugui adaptar. El Cau 16 se celebrarà a Rotterdam, Holanda, del 30 de març al 2 d'abril de 2018. Again, guys. Thank you.